Hola a tothom, encantat de tornar a ser amb vosaltres. Tots sabeu què són els monstres, oi? El monstre del llac Ness, els monstres de Halloween... El que potser no sabíeu és que el Japó té uns monstres propis, tan o més horrorosos que els que ja coneixíeu. El començo a notar. El tenim molt a prop. Sens dubte, és un ésser de l'obscuritat. La Lisa contra el monstre, la invasió no avança. A formar! Ai! Avui m'he fet mal. Què passa, que has tornat a caure del llit, Natsumi? És que em giro per buscar el coixí i quan me n'adono ja sóc de cap a terra. Doncs això podria ser el monstre magacoixins que t'ha fet caure. Quero? Existeix un monstre així? Sí, es dedica a canviar els coixins de lloc per confondre els que volen dormir. Ai, no em parlis de monstres, que en aquesta casa entre esperits i aliens anem ben servits. Aleshores, no és perquè no para quieta que la senyora Natsumi cau del llit cada dia? Si vull parar quieta no és cosa meva. De fet, encara n'hi ha molts més de monstres. Per exemple, quan surt una taca d'humitat al sostre es diu que ha sigut cosa d'un monstre llepasostres. I quan grinyolen les portes i cruix al terra es diu que hi ha un dimoniet cruixidor de terres. Antigament hi havia unes senyores que tenien les dents negres i espantaven la catxalla cada vegada que obrien la boca. Eren els monstres dents negres. Vaja, no sé qui se'ls va inventar aquests noms, però d'originals no es pot dir que ho siguin gaire. És que els monstres del Japó antic i medieval sempre han tingut molt a veure amb la vida quotidiana de les persones. Kirori, se m'acaba d'acudir una idea interessant. Ha marxat la llum? No! No! Oh, qui hi ha? No avança! La invasió no avança! Què dius? Vinga, dona la cara, covard! La invasió no avança! La invasió no avança! Si t'has pensat que m'espantaré per una veueta sinistra, ho tens clar! La invasió no avança! Doncs ara sembla que s'ha espantat. Quero. Hi ha un intrus, de veritat? Sí, estic segur que algú s'ha introduït a la base. Jo no detecto cap presència estranya. Doncs fa un moment jo l'he sentit ben clar. De fet, m'ha semblat que murmurava... Tropa! Jo diria que això ha d'haver estat obra del monstre La invasió no avança. El monstre de la invasió no avança? Exacte! La seva existència es remunta a l'època de les guerres civils. L'emperador va encarregar un dels seus generals més valents que ataqués un castell enemic i en prengués possessió. Però des d'aquell dia... No avança. La invasió no avança. No avança. A les nits, el general va començar a sentir la veu del monstre, una nit darrere l'altra. Avui tampoc he aconseguit dormir. D'aquesta manera no es pot envair ni un camp de cols. Va passar el temps, fins que finalment va abandonar el món dels vius sense haver pogut complir la missió que li havien encomanat. El monstre, La invasió no avança, no es limita als guerrers de l'any de la picor. Diuen que encara avui dia es dedica a tormentar els alienígenes que intenten envair Pocopen. És a dir, que el motiu que fa que la tropa Keroro no se n'acabi de sortir amb aquesta invasió és l'existència del monstre, La invasió no avança, que ens posa pals a les rodes. Quin nom més estrany, oi? Sembla que et sigui inventat, no té cap gràcia. Això és parlar sense embuts, que diuen. És perquè els monstres del Japó medieval mantenien una relació molt directa amb el poble i no anaven amb floritures. Un servidor és coneixedor de les llegendes i mai a la vida havia sentit anomenar aquest monstre. I un rave. Però... Si la invasió no avança és per culpa teva, perquè ets un dropo i perquè no saps dirigir la tropa. Si el que vol són excuses, posi una mica d'imaginació, home. Però a veure, llavors, qui és l'intrus? I jo l'atraparé i el faré xerrar. Nois, espereu un moment! Això que dic és veritat! Com goseu acusar-me de mentider sense tenir-ne cap prova? Si has dit una mentida com una casa. Oncle, jo crec en les teves paraules. Que em sents? Oh? Kerori, hauré de prendre mesures dràstiques per aconseguir que se'n passin la història. Si la festa de Halloween va ser no fa gaire, que en vols organitzar una altra?
Doncs es podria dir que sí. Oh! Molt bé, aquesta és perfecta. Senyor Fuyuki, que li sap greu deixar-me aquesta carota? No, home, no. Li agraeixo de veritat. I aquest llibre? Ah, és que estic fent una mica de recerca sobre monstres. Saps què? Jo crec que les llegendes antigues tenien una intenció pedagògica. Vull dir que ensenyaven als nens que no s'ha de ser gandul ni dir mentides. Ah, sí? Els nens, Sí, ja està acabada. No heu volgut creure una llegenda mil·lenària i això és imperdonable. Home, és que te l'has inventada pel morro. Prepareu-vos per conèixer la terrible crueltat del monstre. La invasió no avança. No haureu passat mai tanta por. Ai, cuca fastigosa. Ai. Moafanfa. Qui ets tu? Com t'atreveixes a entrar a la meva habitació? La inflació no afanfa. No afanfa. Deixa'm estar a les llaminadures. Penses que t'escaparàs? L'he tombat. Caram, quina velocitat. No avança. La invasió no avança. Ves per on un plat de curri. I trobo que fa molt bona cara. M'ha obert la gana. Però què és aquesta porqueria? Això no és curri, és un estofat de verdures. No avança. Qui hi ha aquí? La invasió no avança. Per què no t'identifiques? Fes acte de presència. Ja et tinc. La invasió no avança. És bo. Però no s'escaparà. La invasió no avança. No avança. Se m'ha cruspit les llaminadures. Vull venjança. Encara no sé qui és, però us asseguro que quan l'enxampi em sentirà aquest. Però com és? Tots n'hem sigut víctimes? No hi ha dret. El servidor sempre l'ignoren, pobre de mi. Per variar, el pobre Dororo està fora de joc. Si agafa el costum d'aparèixer cada nit, quan arribi al matí no estarem en condicions d'envair res. Calla! I si realment és el monstre, la invasió no avança. No avança. Per fi us n'heu adonat. Sóc un monstre horrible, temible. L'únic, l'incomparable. La invasió no avança. Quero? Què? Senyora Lisa? Papa. Sí. Si és en Keroro. És el sergent? Keroro! Ai, Quero! No! Elisa, sisplau! Tot plegat ha sigut un malentès! Sóc jo, el sergent Keroro! Quero! Deixa'm treure la carota perquè vegis que... Ai, Quero! No vol sortir! Ui! Està ben lligada. Keroro, company! Recluta de vaga! Sisplau, El monstre està dient alguna cosa, oi? Va, aviam si el casen d'una vegada. Ei! Auxili! La venjança serà terrible. No, senyora Lisa! Jo no sóc un ésser de l'obscuritat! Si he de capturar algú, capturi el monstre del curri! Aquell sí que és obscur! Sisplau, a mi no em casi! S'agafa abans un mentider que un coix, que diuen.